estar exercint aquest esport en un lloc com mínimament digne. I com ja recordava el senyor Romeu, en campanya electoral promeses complides dia un nou camp de futbol i una nova ciutat esportiva, en tres camps de césped artificial, pistes de pàdel i vestuaris. Ja sabem en quin estat està, ja sabem que en el maig no ho van complir, sabem que en setembre tampoc no ho van complir, sabem que al gener que ho van tornar a demanar tampoc no ho han complit. I ara, què farem? On els ubicarem? L'única cosa que els han reclamat és que realment ho tinguin en compte i reubiquen per a cobrir aquestes necessitats i expectatives, perquè indudablement el nostre pollo en el canvi d'ús del solar el tenen. Regidor, senyor Fontanet. Fes referències. Bé, li ho diré ben clar, barracons, senyor Juan, barracons. Si no, mire el diccionari i veurà que barracons són el que tenim nosaltres i molts de pobles en Castelló i en el País Valencià d'escoles. Barracons, barracons. Vostè ho ha dit, pareix que tingui dos missatges. Mos ha dit i ha exposat que en el primer punt vostè li reclamava a l'equip d'Obert que no es gaste diners en obres faraòniques, que potser estiguéssim d'acord, com ha sigut el passeig o la plaça de Sant Antoni, i després m'ha dit vostè que la Generalitat sí que està invertint en infraestructures educatives. Doncs mira, la Generalitat també s'està gastant moltíssims diners en altres coses, com pot ser el circuit de València, en altres muntatges com les Copes Amèriques i altres infraestructures que potser